compañeras. Fijaos que ella está rodando a través de la luz. El vestido de novia, el momento ese tan importante que era para ellas. Pero son las cosas que ellas llevan en el bolso. Por aquí. Se verá. Y mirad esta instalación de aquí, que es muy bonita y muy significativa ahora cuando os acerquéis. Esos botes que cada uno haríamos con las cosas de la niñez que hemos ido guardando y que nos gustaría ver vivo. Esto, yo jugaba con esto, yo tenía esto. Ahora os acercáis. Claro, muy bien.
Muy bien, felicidades. Muy bien, muy bien, muy bien. Gracias. Tardó, no sé, parece que ser unos 35 años en hacerse. Quiere decir que todo cuesta. Estamos a la espera de que llegue nuestro maravilloso fin de fiesta y lo que vamos a hacer es empezar. Mirad lo que pasará, pasará lo que os voy a decir, porque esto es como letras de oro. Vamos a empezar el acto y en el momento que llegue quizás debamos parar un momentito, hacerlo entrar, él se monta lo que necesita para hacer su actuación y acabaremos el acto. Acabado el acto con Perquimeno, luego pasamos a merendar tranquilamente. Entonces vamos a empezar ya, porque se puede hacer tarde y hay cosas que podemos ir haciendo, como la entrega de premios, como la presentación de la revista, ¿vale? ¿Os parece? ¡Sí! Eso es lo que yo quería, un sí, ¿vale? Estamos aquí todos, voy a dar paso a José Miguel, el director, y a Flora, la presidenta de la asociación, que os van a hacer unas palabras de acogida y unas palabras de reflexión también, ¿eh? Ya sabéis que nuestros actos también tienen siempre una parte de reflexión inevitable, porque es un acto lúdico, es un acto festivo, pero també és un acte reivindicatiu. De què? De la cultura, de la llengua, de nosaltres mateixos com a valencians. Això és importantíssim, val? Bona vesprada a tots i a totes. Companys i companyes, alumnat, amics i amigues. Gràcies per la vostra presència en aquest acte de cloenda del curs 2010-2011. Una vegada més compareixem davant tots vostès per fer memòria, també per algunes reflexions i fer un breu resum del que hem viscut al llarg del curs que avui acaba. Avui tenim un doble sentiment, una agredolça sensació de satisfacció i de fonda preocupació alhora. Satisfacció de que estigueu així presents i que compteu
amb nosaltres per a la vostra formació. Satisfacció d'haver aconseguit superar la major part dels objectius plantejats, tant en organització, formació, atenció a l'alumnat, bon clima de treball i aprenentatge, com en la millora constant de les infraestructures i la seguretat del centre. També hem viatjat molt, hem anat arreu del món. Tot això ha estat possible gràcies a la implicació de tots vostès, a l'associació d'alumnes, personal d'administració i serveis i a l'esforç i el treball de tot el claustre. I l'equip directiu també. Gràcies, Ramon i Mercè. També hem tingut el suport, la coordinació i la col·laboració de Rosa Dací i la Universitat Popular i la Universitat Pere Majors. A tots, moltes gràcies i força per a seguir millorant el curs vinent. Com anava dient, venint també algunes importants preocupacions. A hores d'ara, i a pesar de tots els intents, no tenim cap resposta sobre el trasllat de la nostra activitat del racó de l'Horta als aularis de l'antic col·legi Jaume I, del carrer Llíria, al nucli de Segur. Sabem que aquestes instal·lacions quedaran buides al setembre i necessitem conèixer si finalment les tindrem a la nostra disposició. Hem d'anar ja tancant la programació de la nostra oferta formativa per a aquest nucli. Coneixem el Jaume I i pensem que aconseguir aquesta nova seu és una magnífica oportunitat per dignificar la formació d'adults en el nucli de Segur. És ara el moment que tots recolzem aquesta proposta i, per suposat, comptem amb el vostre suport. L'altra amenaça és el proper, tant de bo que ens equivoquem, canvi de model lingüístic. El model actual és indubtablement perfectible, però ha funcionat bé des de la seva implantació, com demostren els resultats. L'èxit assolit i el fet que les investigacions realitzades proven que és l'ensenyament en valencià el que aporta millors resultats. És important el grau de satisfacció tant en l'alumnat, pares com en el professorat, i només cal preguntar. Una vegada més s'actua en contra de l'opinió dels experts. Així, a més de les conegudes dificultats de sempre, tenim tots un nou i greu repte: superar activament, amb civisme, entusiasme i imaginació, la que serà, possiblement, la més important errada en matèria educativa dels últims anys, segons l'opinió dels pedagogs i psicolingüístics. El canvi de l'actual model per un altre que ja ha fracassat, per exemple, en Galícia. Un exemple: qualsevol persona que vulgui estudiar en la nostra llengua rebrà un 40% menys d'hores que ara. Contràriament, pensem que més valencià és més anglès. Més valencià són més paraules, més intel·ligència, més identitat valenciana. Si perdem la llengua, perdem la identitat. I després, què serem? Gràcies per la seva atenció, bones vacances i bones lectures. Ens veiem al setembre ben plens d'energia, que segur que la necessitarem. Buenas tardes. Bueno, como tengo que decir una cosita que es un poco largo, como me lo he escrito, porque así la memoria parece que va fallando y entonces... Bueno, como muchas personas que reciben clases en el centro no suelen asistir a las asambleas que hacemos al principio de curso y al final del mismo, la Junta Directiva de la Asociación queremos aclararles las dudas que puedan tener. Como podéis suponer, procuramos actuar lo mejor que podemos. En este punto me quiero referir al dinero que todos aportáis por vuestras matriculaciones. Conjuntamente con el profesorado siempre procuramos atender las carencias que puedan ser... Un momento. Siempre procuramos atender las carencias que puedan surgir en el centro y siempre damos preferencia a lo que se refiere material del mismo, porque consideramos que todo el equipo que se pueda poner siempre repercute en la mayoría del alumnado. Sin dejar de lado los viajes culturales que tenemos, que estamos siguiendo los criterios establecidos, que ya hace unos años acordamos. Como este curso no hemos hecho algunas actividades que estaban previstas, debido a teníamos superávit en la cuenta.
cosa que a petición del profesorado y la aprobación de la Junta se van a realizar unas reformas en el centro, que consideramos que son necesarias para el disfrute de todos vosotros. No quiero terminar sin recordaros que todas las cuentas, como el libro de actas, están a vuestra disposición si alguien quiere mirarlo. En el cuartito de la asociación, ahí puede entrar todo el mundo que quiera pedir a ver cómo están las cuentas y los libros, puede hacerlo perfectamente. Por último, pedir un poco de colaboración en la Junta. Las personas que aquí estamos necesitamos Junta nueva y con ellas también propuestas frescas. Yo esto vengo, como hoy está el salón lleno, pues yo aprovecho para decirlo. Nosotros, la mayoría que estamos en la Junta, estamos ya muchos años. Yo particularmente ya estoy 12 años. Como yo, hay personas que están unos pocos más. Entonces, es un poco de tiempo que ocuparía, pero tampoco es gran cosa. Y es una cosa que tendríamos que colaborar todo el mundo, porque yo creo que es beneficio para todos y la asociación tiene que seguir adelante. Entonces, siempre lo estoy pidiendo, pero como hay tanta gente hoy, pues a ver si alguno se decide y puede entrar, porque sería bueno para todos. Entonces, renovaríamos un poquito todo y las que estamos ya mucho tiempo saldríamos, entran gente nueva, nuevas ideas, como ya he dicho antes, y nuevos proyectos. Entonces, esto os lo pido encarecidamente, porque en todo tiene que haber una renovación y creo que en esto también es posible. Solamente desearos en nombre de toda la Junta que paséis feliz verano y muchas gracias por escucharme, ¿vale? Este año tenemos 2 talleres, uno aquí en Sagunto, uno aquí en el puerto y otro arriba en la guardería. El del puerto de Sagunto quiero dar las gracias a Rafa Tomás, no lo veo ahora, ahí está, que es el que lo ha llevado adelante, lo ha llevado por amor al arte. Nosotros cobramos, pero él no, o sea que es doble agradecimiento. Y este año las historias que hemos escrito han sido a partir de textos, otra vez de Lorca, en este caso de la segunda parte de su obra, y yo he seleccionado 2 para que lo lean sus autores. Uno de los temas es figuraciones de la muerte. A partir del poema de la luna representa la muerte, los alumnos han inventado otras figuras para la flaca. Entonces va a salir Antonio Cebrián a leer lo que nos ha escrito. No os asustéis, que da un poco de miedo. Buenas tardes. El otro día no podía dormir. Eran las 4 de la madrugada. Me levanté, conecté el ordenador y al instante la pantalla hizo un destello de luz. Y sin salir ninguna imagen, la pantalla con voz metálica empezó a hablarme. Buenos días, soy la muerte y vengo a recogerte para llevarte al más allá. Creo que está en un error. Soy joven, tengo 66 años y gozo de buena salud. ¿Usted no ha oído hablar de que la esperanza de vida en España está en 81 años para los hombres? Ya lo sé, pero en la vida eterna estamos en campaña. Y antes de finalizar el año tengo que cumplir los objetivos que me han asignado y voy muy retrasado. Pues vaya a otro sitio, por ejemplo a los hospitales, allí puede llenar un autobús entero. Ya lo intenté la semana pasada, pero los hospitales de hoy en día están en guerra conmigo. Se valen de todo tipo de pócimas y trucos para que no viajen sus pacientes. A veces esconden a los enfermos terminales en los sitios más insospechados. En la UCI, quirófanos, neveras, lavandería, cocina, o los envían a sus casas. Me cuesta mucho localizarlos, así no se puede trabajar. Oiga, un buen sitio para recoger clientes y cumplir sus objetivos son las carreteras en los días de puente. Sí, ya lo sé, esto me iba bien hace unos años, pero desde que la dirección de tráfico hace soplar a los conductores para saber si van venidos, mi cosecha en este terreno se esfuma en menos que dura un soplido.
¿Por qué no va a los hoteles de la costa, que ahora en otoño tienen precios de oferta con buffet libre, donde los jubilados se atiborran de comida? Esos sitios no me valen, porque los hoteleros son muy listos. Los grandes hoteles, para salvar su prestigio, tienen un sistema informático instalado en las habitaciones que detecta las pulsaciones de cada una de las personas mayores. En el momento que detecta pulsaciones anómalas, llevan al paciente al hospital. Pues vaya una guerra, está lejos y fuera de mi demarcación. Ya está bien de charla. Según mis informes, cumples todos los requisitos para estar muerto. Antonio, tienes el colesterol por las nubes, comes comida basura, sufres estrés las 24 horas del día, fumas y bebes como un cosaco, y tienes 2 hipotecas de caballo que por culpa de la crisis económica no las podrás pagar en toda tu vida. Ven conmigo ahora y gozarás de un sitio privilegiado en la eternidad, con visitas a cualquier lugar de la tierra, sin hipoteca, sin trabajo, disfrutarás divinamente de todo lo que quieras. Y si traes contigo a otra persona, te regalaremos un avión con piloto automático. Oferta válida solo hasta fin de mes. Oiga, ¿y si voy al infierno? No te preocupes. Desde hace unos años, el infierno no está de moda, ya que no pueden pagar el petróleo que mantiene el fuego eterno de las calderas de Pedro López. Al infierno solo van los esquimales y los malayos. ¿Coges el juego de palabras? Si me lo pinta tan bonito, ahora mismo voy a por un conocido y nos suicidamos juntos. Por favor, no lo hagas. Los suicidios no cuentan en mi expediente laboral. Uy, se ha ido la luz. No sé si todo esto fue una broma o publicidad de alguna funeraria. Pues hoy en día la informática forma parte de nuestras vidas y nuestras muertes. ¿Estará el más allá conectado a Internet? Me ha faltado decir que el taller de prensa, de redacción y prensa, es el que con Aurelio fabrica el libro, igual que hace la revista, el taller de la revista. El segundo, bueno, esto se vende ahí en Conserjería por 3 euros. Ha colaborado la Asociación de Alumnos y también la escuela, pero para lo que falta, el precio final es de 3 euros. El otro tema que vamos a tratar es un poema que conoceréis todos y que empieza: y que yo me la llevé al río creyendo que era mozuela, pero tenía marido. Pues trata de eso, de asuntos picantes entre casadas, amigos, etc. Y nos lo va a leer Rosario Real. Cartas astrales. De Galaxia XI 3340, llamando a Gran Muralla 225, área restringida. Carta. No he podido establecer comunicación contigo en estos últimos megadías, pero quiero que sepas que sigo enchufadísimo contigo. No me importa tu pasado con las alienígenas de Q13, ni el último desliz con aquel androide de Andrómeda. Tengo asumido que no he sido el único en tu vida, ni lo seré. Pero lo que sí me parece bastante fuerte es que te vayas con un clon de George Clooney a descubrir nuevas galaxias durante los próximos 500 años, con la excusa de que necesitas realizarte. ¿Quién te puede ofrecer más que yo, que me acumulo de megabytes por ti? Contéstame, porfa. Bip, bip, bip. De Cartua en viaje desconocido a Galaxias Eden para Hipoboy. Mira, Hipo, estoy hasta el último píxel de ti. Salgo a mensaje tuyo cada 5 segundos de velocidad luz. Eres el hipoid más pesado que he conocido. Mientras compartimos enchufes fue una gozada, pero ahora olvídate de mí. Me lo paso bomba con el clon de jefe. Cuando acaricia mi teclado, se me ponen las pilas a tope. ¿Qué más puede pedir un Scar One TX220 de última generación como yo? Quiero vivir nuevas aventuras en supernovas desconocidas.
Y te advierto, no me llames más porque voy a desconectar mi HDMI RT22 para los próximos 1000 años. Si quieres un consejo de buenos hercios, dirígete a los terráqueos para que te proporcionen un buen clon. Andan locos con la fabricación en serie. Nunca los comprenderé, pero en fin. Te recomiendo uno de Penélope Cruz. Te lo pasarás bomba, te lo aseguro. Aunque creo que lo suministran con otro del JD, no el whisky, sino un humanoide. Y eso sí que puede ser un problema de conexión. O tal vez no. Bien, adiós y hasta nunca. Bep, bep, bep. Hemos visto Tristana y Solda galácticos. Ahora no sé cómo seguiremos el programa. El programa se ha saltado todo, pero retomamos desde el principio. ¿Se han dado los premios ya? No. Pues entonces hay que empezar por ahí. Vale, fenomenal. Vamos para atrás. No está, pero estamos los mandamases primero, ¿no? Claro. Bueno, venga, te vaya. Nos falta el profesor, pero bueno. Una part importantíssima d'esta cloenda és el lliurament, com veieu, dels premis de fotografia. El certamen de fotografia és una cosa que l'escola vol potenciar cada vegada més. I per això, si és precís, que es canviarà absolutament tots els formats per tal de facilitar al màxim que la gent participe en el concurs de fotografia. Sempre si demanem que tinguin un passepartout preciós, amb unes mesures meravelloses i la gent que es gasta diners imprimint tot, doncs tot això dificulta que la gent participi. Per tant, ja podem dir que de cara als pròxims certaments fotogràfics s'acceptaran les fotografies digitalitzades i prou, perquè podem veure-les perfectament de pantalla. I podem també premiar una fotografia sense que tingui un format real. Aleshores, això ja esdevindrà per al proper curs. Ara anem a premiar els guanyadors del certamen d'enguany i comencem ja quan acaben les distincions. Vale, endavant, així teniu el micròfon. Flora. Es la entrega del segundo acceso. El segundo acceso es para la autora María Ángeles Rollo, Sancho. Venga, María Ángeles. Japón 2011, la imagen del sport es el doctor Juan García Guerrero. Venga, Juan García. Molt bé. Tercer premio, Nepal, India y Taiwán. Autora María Jesús Martínez Fernández. A ver, estos premios... Venga, María Jesús. Los premios anteriores eran a fotos sueltas. Esto es una colección. Segundo premio colección, imágenes del 1900. Autor Laureano Tebar Picasso. Y primer premio de colección, Deportes Urbanos. Autor Antonio Martínez Serra. Buenas tardes. ¿Vamos a acabar con la No, bueno. Venga. A mí sabéis que se me oye bastante bien, entonces no suelo necesitar micrófono. Bienvenidas, bienvenidos. Mirad, hoy vamos a presentaros, tengo el placer de presentaros, un taller de creación artística que se llama Entre Telas.
Algunas personas ya han tenido la oportunidad de verlo, aunque el calor asfixiante que hacía ahí dentro no les ha permitido disfrutar, pero yo, antes de que el resto lo podáis ver, voy a explicaros qué es esto de Entretelas y qué es esto de un taller de creación artística. Está enmarcado este taller en lo que es un proyecto, un Comenius Regio, que las personas que vienen al taller al seminario de arte nos han oído a los compañeros nombrarlo durante 2 años. El centro ha estado durante 2 años trabajando en este Comenius Regio con la ciudad francesa de Lyon. El título de nuestro Comenius era la cultura clásica en la construcción de la ciudadanía europea. Y hemos ido trabajando, mostrando, sobre todo en el taller, en el seminario de arte, pues el trabajo de las mujeres, que es la parte que al centro nos ha correspondido trabajar, la coeducación. En todo este proceso de coeducación, en todo este empeño que llevamos para hacer visibles el trabajo de las mujeres, no de ahora, de este momento, sino desde los tiempos inmemoriales, tuvimos la suerte de encontrarnos con una artista nuestra, de aquí, de casa, y que es Mariola Ponce, que está por ahí, que ahora os la presentaré. Ella llevaba un proyecto llamado Entretelas. Entretelas yo no sé coser, pero la entretela, según dicen las personas que entienden, es aquello que refuerza sin ser visto. Y las mujeres, pues parece que tenemos esa misión en la sociedad. No se ve o no se ha visto, porque ahora ya empezamos a dejarnos ver, a reivindicar que se nos vea, todo lo que constituye el refuerzo de la sociedad, de la familia, etcétera, etcétera. Entonces, Mariola, el proyecto que tenía en esa entretela, dijimos, oye, ¿por qué no lo hacemos real? Hola, Mariola. ¿Por qué no lo hacemos real con las mujeres que van ahí al centro, a la EPA? Y el proyecto les encantó a un grupo de personas, de compañeras que tenemos aquí, que ahora mismo saldrán y os lo presentarán. Y ellas son las que han hecho esa instalación artística que tenéis en la clase de aquí al salir a la derecha, y que, os va a sorprender, porque los de arte sabéis que hoy en día no hay que ver arte simplemente diciendo un cuadro, un edificio bonito. Ahora está la técnica, están las luces, están las sombras, están los sonidos, y con eso se hace el arte de hoy en día. Y eso es lo que ellas han hecho. ¿Sí, Mariola? Bueno, pues cuéntales un poquito más y preséntales a estas grandes artistas que de verdad han hecho un trabajo interesantísimo. ¿De cuántas horas? De 20 y muchísimas horas, y que va a quedar para que lo veáis. De verdad que es una gozada y que lo vamos a agradecer muchísimo. Cuéntales. Bueno, buenas tardes. Ha hecho una introducción, Carmen, que era el inicio nuestro, que era lo de la entretela, que siempre insistimos que lo más importante era que podía unir tejidos de diferentes calidades y que pudiesen estar fuertes para poder ser reusados. Las mujeres todavía ocupamos un poco lo que decía ella, este papel, somos capaces, lo decía antes, los que habéis entrado a ver la instalación, de poder estar contentas en casa, trabajando, tenemos a la familia, tenemos primero a los hijos, luego a los nietos y un largo etcétera. Y también estamos acostumbradas a estar rodeadas de objetos que no les damos el valor que tienen. Hemos estado trabajando todas juntas un concepto que es objetos con corazón. Aquellos objetos que nos rodean, que adornan, pero que si los vemos por sí mismos tienen un montón de información emotiva. A partir de esta cosa así que parece como muy complicada y luego nos parecía demasiado simple, yo me uno con un grupo de mujeres que realmente son las que han hecho posible que yo hiciese este viaje maravilloso de la mujer por los diferentes ámbitos. Os invito porque hemos hecho una performance, o sea, nos hemos atrevido a ser, nos tenéis que
como, no sé, respetar un poco, hemos sido muy atrevidas realmente y hemos hecho un poco de todo. Hemos sido artistas, hemos hecho vídeo, hemos hecho fotografía y hemos actuado, que es lo que está puesto ahí y que los que no habéis podido verlo os invitamos que mañana vengáis. Y bueno, hay que verlo, pasamos por la niñez, pasamos por los mejores momentos de nuestra vida, también los más tristes y recogemos la vida puntada a puntada. Ese ha sido un poco nuestro objetivo. Y yo quiero que salgan aquí conmigo porque yo sola me siento un poco... Venga. Y un fuerte aplauso porque hemos trabajado muchísimo. Bueno, como veréis, se han vestido de blanco porque lo importante en esta instalación, en esta performance, es pasar desapercibidas como la entretela. Y ellas han sabido tejer todo un montón de recorrido de arte sin que se les vea y que vosotros lo podéis disfrutar. Yo me gustaría que alguna dijese algo. Le puedo pasar la palabra igual a la más veterana. ¿María? Venga, un aplauso para María. Estaba diciendo que me había ido, pero no la quiero. Bueno, yo lo único que puedo decir es que me lo he pasado muy bien, que hemos disfrutado mucho todas, que ha sido un grupo maravilloso y que hemos intentado reflejar eso, un poco lo que hemos vivido desde la niñez. Yo he vivido más que todas, pero bueno. Y en fin, eso es lo que hemos intentado plasmar y eso es lo que hemos hecho. Me gustaría que esto durara más tiempo porque ha durado muy poquito, pero bueno, espero que nos sigan subvencionando. Es por si alguien que lo tiene que recurrir está adelante. Y entonces ya lo haríamos mejor. Bueno, muchas gracias a todos por la acogida que nos habéis hecho y espero poder complaceros el año que viene mucho mejor. Muy bien, María. También hemos ido a la radio, hemos hablado, hemos hecho fotos, todos esos enlaces los hemos pasado a Ramón y los tendréis en la web de la EPA. Y además María Pilar, que es otra componente de Entretelas, ha hecho un PowerPoint o un vídeo, un resumen. Es que ya no sé, esto ha crecido tanto que ella me dijo, tú no te preocupes, Mariola, yo cojo todas las imágenes trabajando y las mostramos. Y he dicho, vale, yo no lo he visto, entonces que lo presente ella y ya. Bueno, pues, no es un cover, pero es un montaje. Que es un montaje de transiciones, otra vez, fotografías, música y transiciones. Y entonces pues no quedará mal. Un poquito porque Ramón dice solamente lo que dura una pieza de música. Muy bien. Pues no llega a 6 minutos. Vale. Bé, ja està així, ja ha arribat. És el moment, perquè esperàvem. Jo no vaig a dir res, l'únic que vaig a dir és que jo personalment estic contentíssim. I crec que per a mi personalment és una sort immensa poder estar al costat d'este musicòleg importantíssim. Musicòleg! El futur ho dirà i no hi haurà prou paraules per agrair-li la tasca feta de recopilació de material, d'anar per els pobles a parlar amb les persones que encara queden i que poden cantar, d'arreplegar això, de fer-ho seu i de transmetre'ns a nosaltres amb aquesta força. Que aneu a veure, la gent que no l'ha vist ho veurà i la gent que ja l'hem vist unes quantes vegades anem a gaudir amb tot el cor com sempre fem. Gràcies, Pep, per estar així. Aquesta és la primera. I a vosaltres també. I a disfrutar-ho. Vinga!
President. És espectacle. Ramon, millor per vosaltres, però... Cos de ballaora, mànegues d'astral. Això que tu i jo sabem, l'aigua li ha fet mal. I a la refafí, refafí. I a la refafà, refafà. Tira-li farina i te s'endurirà. Allò, puça-la del costat, puça-la que va darrere i totes les que aneu davant. Puça tu, puça allò, puça-la del costat, puça-la que va darrere i totes les que aneu davant. Pram, pam, Figueret, pram, pam, Figuerot, de Torís, totes volen ballar i en la fira de València es compraren un davantal. Mas que s'empenyen tots els turrutacos d'aculler, no ballaron bé les danses si no pagueu al correr. Ja no tornareu més a ballar. Mas que s'empenyen tots els turrutacos d'aculler, no ballaron més les danses si no pagueu al correr. Que toque el dolçainer i no tornarà més. No sé qui sóc, m'envia no sé qui és una de les tres que l'espera no sé on i digue-li així que li he dit que quan el mort enterre el viu serà el que som diu. Molt bona vesprada, és un plaer estar així entre tots vosaltres. Bueno, doncs anem a fer un recapte de les cançons de la meva comarca. Jo soc de la Costera, la capital és Aixàtiva, i anem a fer un recapte quasi que de la Costera i de la Vall d'Albaida. Bueno, doncs hem començat amb una folia. Això és una variant de la dansa mare que es balla encara a les nostres comarques. Normalment es balla en el carrer Sant Josep i en el carrer Sant Cristòfol de la ciutat d'Eixàtiva, encara es balla. I el divendres, dissabte i diumenge. Divendres comença la festa, fan el pregó, la gent es disfressa. Dissabte fan paelles, després per la nit fan el ball, canten les albaes. I l'endemà és la festa grossa. La festa és el dia del sant de Sant Josep o Sant Cristòfol, es fa la processó, es fa la paella, i després de la paella, quan l'assum ja va en marxa, tota la gent balla la folia. Bé, doncs després de la folia anem a canviar de terç, anem a fer un altre
podríem dir un altre pal. Normalment, les albaes, que conegueu al Camp de Morvedre, a l'Horta de València, en la costera, o en la vall d'Albaida, es cantava la versà. La versà era quasi que més acompanyada només per la guitarra. El tio Pepe Carrucha, el tio Cistella, el tio Chiquillo, tota aquesta gent m'explicava perquè ja no viu ningú, m'explicava que es cantava el dia 15. El dia 15 d'agost és la fira de Xàtiva. Venien a comprar o baratar animals i cantaven la versà. Les dones havien de quedar en casa. Imagineu-vos l'assumpte com estava. Les dones no podien anar a la versà. Tenen collons. Bueno, doncs, contava això, que anaven en els abuelos o en els pares a sentir la versà. Anaven contestant-se uns altres. El premi més gros era, bueno, les condicions que n'hi havia era no fer-se consellets o escoltellets uns als altres, no es podien riure i el premi més gran era res. Cada ús a casa i Déu a la versà d'Aixàtiva.
li diu Maximina Semicontina. Així té un gastarbal semicontal per a que el facin salseta semicontal. La Maximina Semicontina agarra el gastarbal semicontal i el penja en un ganxo, serpanxo, semicontal, juga un gos, servor, serpicontor, i el menja el gastarbal semicontal que estava enganxat en el ganxo, serpanxo, semicontal, jo li diu Maximina Semicontina. I el gastarbal semicontal que estava enganxat en el ganxo, serpanxo, jo diu, ha vingut un gos, servor, serpicontal, s'ha menjat el gastarbal semicontal que estava enganxat en el ganxo, serpanxo, serpicontal. La tia Vicenta Maria del poble de Bèlgida diu que si de Bèlgida eres perquè vens pinzells i graneres. És de la comarca del Ramonet. Bueno, anem a fer ara un romanç. Vaig a dir-vos una cosa, tot el que canta i tot el que dic, jo no m'he inventat res, jo no soc prou intel·ligent. Això ho cantava i ho dia la gent major. La cultura popular és una miqueta forteta. Si vos ofèn alguna cosa, això és com la por, cada un que s'agarra el que vulgui. És que és així, és que potser hi ha gent, és que has dit, bueno, ho tinc que dir per a que la gent s'entere el que es cantava, el que es deia, que avui per sort, el masclisme que n'hi havia fa 100 anys enrere, encara n'hi ha algun mal parit, per no dir altra cosa que fa alguna trasta, però és per a que s'enterem el que passava en fa 100 anys enrere. Anem a cantar-vos un romanç que és de les dones quan se van a jugar a les cartes. Els romanços normalment ho cantaven els cegos. Els cegos anaven per els pobles a cantar els romanços. A la Llosa de Ranes, cotxines i marranes, però ben educades, estava el tio Eliseo el Santanero. Allí n'hi ha una ermita, que és l'ermita de Santana, vivia el tio Eliseo i la tia Pura i s'encarregaven per anar a tots els pobles de la comarca de la Costera per a cantar els romanços. Anaven a Barxeta, que la fama apreta, a Llaunou, que li besen el cul al bou, en la torre la merda s'escorre i en la granja se rasca la panxa, Roglà Corberà en cap finestra no caguerà. En el Nuir, per on entres tens que eixir, en Torrella la burra vella, en Cerdà ni palla ni gra, en Allacor, per on entres fa pudor, i si tens que eixir, cagues i pixes i ho deixes allí. L'Alcúdia de Crispins, poquets i roïns, però més listos que ratolins, i ells contesten, diu sí, però follem com a conills. Bueno, doncs cantaven els romanços. Este romanç és de primer de segle, és dels anys, més o menys dels anys 10 del complet. I és un romanç que ja vos ho he dit, és molt masclista, però perquè vegeu això, les dones que van a jugar a les cartes, nosaltres diguem les jugadores del burro. Vaig a contar-vos un xiste ben cert i ben xulo referent a les dones que juguen al burro totes convollades. Acudixen al lloc arreglades en el monyo fet i el marit en l'horta mig nuet mostra-mos l'esquena rematant el dia fent faena en gran interès. Mentre la seva dona es juga als diners, una novençaneta 3 dies casat, mocador de Manila en el joc es deixa que ella se les toca. Con vergonya netenen tan poco, pillen la baralla. L'abuela, quan el cantava, dia que el marit per no pegar-li, que si no se l'assumpte com estava, però nosaltres ho han llevat, diguem. I el marit per no cridar-li, sofrix i calla. Una jugadoreta també se'n va anar a jugar-se-la al burro després d'almorzar i vora migdia. Se'n recorda que el marit venia, s'alça en un moment. Se'n va a casa de pressa i corrent, van pren el perol.
posa aigua ben canapicol i al posar les salses vaig enganyar i abocar les cartes se'n torna a jugar. Deixant-se la baralla mesclant-lo dinar, el marit arriba de l'horta cansat i afligit, tot el dia fent faena, agotat i rendit, i troba tancat. I una dona d'allà el veïnat li va dir van pau, ta muller m'ha deixat la clau i m'ha dit de veres que tu dines i que no l'esperes, que ella no vindrà. Que té partida de burro a tota l'esprà. El marit agarra la clau i obre el postí i entra a casa cansat i rendit i busca el dinar. De seguida el perol s'encontra i per l'encimera per 3 voltes clava la cullera i es troba en el plat. El 3 toros tot arremullat, 3 o 4 mosques. De seguida es troba les de copes, el pobre enfadat. I arreballa el perol en un bac, veu les de més cartes. Arremulla es fetes un empastre, vegeu l'apuro. Per deixar a la dona jugar al burro. Ningú
valencià és el segon, no? En castellà com es diu? Salvado. Salvado de les aguas. Salvado. La tia Tere Lamanjo, encara viu, és una dona que té 72 anys, però és la cultura popular viva, encara tinguem la sort de tindre gent de Xina, i conta que en el poble de la Llosa, de Ranes, estem parlant de la costera, n'hi havia una xica, en aquell entonces, que es va posar en amo, que dien els abuelos antes, i aquesta xica s'ha posat en amo. Bueno, pues, se's va posar en amo, se'n va anar a posar-se en amo al poble de Carcaixent. En Carcaixent, no sé si heu anat algú, però n'hi ha unes cases molt boniques, en el temps de la taronja, al primer de segle, es guanyen molts diners, cosa que ara, zero. Res. Bueno, pues, unes cases del temps del modernisme, i Rosa se'n va anar a posar-se en amo a una casa de Carcaixent. Però va donar la casualitat que els amos de la casa de Carcaixent eren de Madrid i hablaven en castellano. I Rosa no picava uno en castellano, no sabia parlar en castellano. I un dia li diu la senyoreta, Rosa, súbete a... Jo estic per l'estil de Rosa, parlant en castellano. Súbete arriba y bájame el salvao para las gallinas. Rosa, sense dir res, perquè, claro, com era la primera, la dona que havia de dir, pues s'empuja escales amunt i el salvao no deixia per ningú puesto. No sabia el que era, buscant amunt i avall, senyor, i què serà? La bona qüestió que quan ja estava més avorrida que una serp en un forat, se n'abaixa per avall i quan abaixa a l'habitació de la senyoreta, estava oberta i hi ha un Santo Cristo penjat. I ella diu, salvao, ja està. Despenja el Santo Cristo i se les arriba a escala en avall. Imagineu-se la senyoreta quan li veu a Rosa el Santo Cristo al mar. Diu, Rosa, ¿eso para qué? Diu, mire, perdoni que diga, en el meu poble això és el Salvador, és el patró del meu poble. Per l'amor de Déu. Bueno, li dia en castellà, por el amor de Dios, el Salvador, bueno, la bona qüestió que li diu, és esto, li ensenya el Segó, diu, fotre, diu, haver-me dit antes, això en el meu poble es diu Sego, no es diu Salvador. Però encara no s'ha acabat. Les festes de Carcaixent són per el mes d'octubre, són per el 9 d'octubre, que ja fa frescoreta, que és el que diuen els manxegos, diu, los cabrones de los valencianos, diu, al frío le llaman frescoreta. I diu que un dia la senyoreta li diu a Rosa, Rosa, ahora a poca noche, diu a poca noche en castellano. A poca noche. Me pasas el flaire por todas las camas. Ja l'han cagat? El flaire era un braser en un palo llarg per a passar el llit, per a calfar les cames, per a calentar les cames. Però Rosa va tindre una gran sort. Resulta que com estaven en les festes de Carcaixent, tenien el flare que predicava de la Mare de Déu d'Aigües Vives, el tenien a pan i mantela en casa menjant. Anava l'home i li diu, se'n va caure el flare de Rosa i li diu, vull un favor de vostè. Diu, vostè sap parlar en valencià? Diu, jo sí senyora. Diu, vostè d'on és? Diu, jo soc d'Alzira. Diu, pues mira, jo soc de la Llosa. I tinc un conflicte de fort. Diu, què passa? Diu, pues que m'ha dit la meva senyoreta que passe el flaire per totes les habitacions. Diu que la casa era com un hostal, tenia 8 o 10 habitacions, mateix un llis cada habitació. I el flaire tampoc sabia el que era. Diu, no, per l'amor de Déu, vostè compra... Dic que res, a mi m'ho va dir la senyoreta, ja tenia prou el del Salvador, ara no passa el flaire per les habitacions, vostè va passar. Diu que vam encendre el flaire i el va revolcar per tot. Y cuando viene la poca noche, ¡Rosa! Claro, el niño estaba engelado. ¡Rosa! La dona esta, ¿qué es lo que vol? No te he dicho que pasaras el flaire por toda la habitación. Collons, que café, diu, el tinc hasta marejant. A la comarca de Ramon, a la vall, diu que a la vall mengen ceba i caguen all. A les nostres comarques, avui estic remolicant-me, a les nostres comarques l'U és el fandango a l'Andalusia. Anem a fer l'U d'Allalo. En Allalo n'hi ha una expressió molt bonica que parlen d'una manera molt xula. Igual que jo, però encara més fort. I diuen, llavors d'Allalo seràs, l'U d'Allalo.
4 bocaons. Pepe Tala del Morquín, de la flor de la farina. Aire. Sempre venies darrere, sempre venies darrere, que t'ensenyarà cançons, i ara que ens has de boniques, t'amagues pels carrerons, sempre venies darrere. Els romanços igual podien ser cantats que resats, que parlats. Vaig a contar-vos en un que és d'un rector que me'l va contar la tia Elvira del poble de Nàquera, la tia Elvira de la Roda. Li diu: vaig a contar-vos una història d'un rector que li diuen Don Simó. No se sent? Una mica. A veure, sí que se sent? Valdrà més l'enterro que la mala hora, sí. Bueno, vaig a contar-vos una història d'un rector que li diuen Don Simó, que era tan alt i tan gros que per on passava el seu cos a tots cridava l'atenció. Entre manteu i sotana, fera fosca o fera vent, feia fugir a la gent pensant-se que era una tartana. De l'altre modo, Don Simó sempre fou un molt bon subjecte, però tenia un defecte de gran consideració. Rotava d'unes maneres i estirava els pes tan grans que no n'hi havia cristians que al seu costat estagueren. Per aquesta mateixa raó no tenia mai criades, pues fugint assustades perquè es causava aprensió. Un ben recomanar d'una agència de donzella, Manuela, una xicona canella, un dia es va presentar. Ja la varen avisar dels defectes del rector, però ella de molt bon humor, aixina que va contestar: si és això soles, això no és res. S'enjuntem jo i Don Simó i a veure qui pot més. La Maria, només arribar, fou molt ben rebuda. Li donarem la benvinguda i acabarem de dinar. Estaguent ella soles arreglant el seu quartet, quan en la sala sent un pet i ella baix se n'avienta un altre. Per aquesta mateixa raó quedà el rector estranyat, pues no estava acostumbrat a tindre contestació. Tant d'allí endavant, igual que de dia, en la casa pareixia que estaven bombardejant. Si Don Simó s'estirava com si li eixien dels ossos, del mateix modo, o més grossos, Manuela li retrucava. Per fi, un dia el rector s'amostrà de veure la competència. En qüestió de flatulència li feia la criar. I a Manuela li va dir: si has pensat en provocar-me i posar-me a mi en apuros, ben guardat jo tinc 100 duros i els trauré per a jugar-me.
I si és sempre pots jugar aquí, estira el pet més gros, ves preparant el teu cos que a mi no m'has de guanyar. Sí senyor, més juga. Quan vostè vulgui, veuré jo. No es crega, don Simó, que a mi això em fa por. Un ratet abans de sopar a preparar-ne en la cuina un llibrell ple de farina d'eixos grans de costat. Acabaren de sopar i començar la prova. El rector s'alçà la roba i el llibrell es va sentar. Tremendo fou l'esclafit. Gran polseguera armant. Tota la casa retornant i el llibrell quedà buit. El rector, somrient del llibrell es va alçar, pensant-se que aquell pen ningú el podia igualar. I a Manuela li va dir tot ple de confiança, si no has perdut l'esperança, ara tu toca esclafir. I tornant a arreglar el llibrell de farina que omplia quasi tota la cuina i Manuela es va sentar. Un minut hagué de treure. I com si fos una tromba, com si caiguera una bomba, així de fou, mare meua. S'armà la gran tremolina. El llibrell va rebentar i els trossos van tirar al barandal de la cuina. El rector s'havia quedat com si estiguera mut, pensant que havia perdut tot allò que s'havia jugat. I corrents se'n va anar i va agarrar una llum. Li va alçar la roba a grapats i va veure dos forats que encara tiraven fum. Qui ho havia de dir? Cara de quatre collons. Com t'havia de guanyar si tu t'es per disparar una escopeta en dos canons? Xillaré una miqueta més. Ara se sent? Se sent? Abans, els quintos, quan jo encara ho he conegut, la gent de la canal de Navarrés parlen en castellà i diuen que ese motico puede con tu con mi. Bueno, pues venien i cantaven la jota dels quintos. Els quintos anaven recaptant diners per a, el dia abans d'anar-se'n, així se'n recordarà molta gent, no? El dia abans d'anar-se'n recaptaven i feien una paella i després, per la nit, cantaven a les xicones i era una jota de ronda. Esta jota de quintos que vaig a cantar-vos és del poble de Canals. Diuen bords i criminals. I ells contesten, diu, sí, però follem com animals. I els altres diuen, diu, sí, però merda, hasta els angonals. I després anem a fer la jota de ronda que és del poble de Vallà. Està a Vallà i hi ha un ditxaratxo de per allí que diuen que els de Moixent parlen quasi com en la vall del Baida. L'última té se la mengen. Diuen baix del pont de Moixent n'hi ha dos feno i uno mirano. I diuen els de Moixent és del melí grillat. En Vallà, Sant Bertomeu té la navalla rovellat. I la mare del de Montesa no té orelles, però té bones mamelles. Jota de quintos. Señorama, els quintos, la voluntat de la paella. Ai, bé! En Canals a Sant Antoni li tenen gran devoció, li fan parells i foguera, missa, cantar i bon sermó, missa, cantar i bon sermó. En Canals a Sant Antoni, ai, cinc sal, al mig d'un bancal, i a la meua sogra li salsa el rial, li salsa el rial, li salsa el vestit, tot això qui ho paga el pobre marit. Anem a la ronda! I en el carrer Santa Creu, i en el carrer Santa Creu, diuen que no fa costera, si la sabeu
Gener, mes malfaener. Per gener, tanca la porta i encén el braser. Per gener, bodes de gats. I miau, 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 per damunt dels terrats. La gallina de gener a pondre a setembre al paller. Febreret el curt, més ruïn que el turc. Febrer, febrerer, 7 capes i un barret. Per febrer, pel matí al sol i per la nit al braser. Si febrer riu, el fred reviu. Marzo, marcero, que apedreó su madre en el lavadero. Per març, ara està núvol, ara està ras. Per març, marçaes, aigua a ramalades. Març, marzot, mata la vella en el foc i la jove s'hi pot. Març, marzador, per la nit fa fred i al mitjorn fa calor. Per març, la veleta no s'està mai quieta. Pasqua marçal, calamitats hi fan. Qui mata una mata per abril, en mata més de 1000. Abril arribat, l'hivern s'ha acabat. Hasta abril no el lleves ni un fil. Per abril, cap pardal pel seu niu. A maig, baix com vaig. A maig, a segar vaig. Febres de maig, salut per a tot l'any. A juny, la fals al punt. De prop o de lluny, corpus pel juny. A juny, baix com vull. Juliol. Ni dona ni caragol. Si la dona és bona, caragol i dona. Per juliol, en poc de foc bull el perol. Per juliol és Sant Joaquim i Santa Anna, pinta el raïm i la magrana. Per agost, figues i most. Per agost, a les 7 i als post. Per agost, el ramat de llana passa a muntó de gana. Setembre, és el pitjor mes de l'any. El malalt es mor i el bo pren dany. El setembre, el que tinga blat, que el sembre. Per setembre, Sant Miquel. Si la tramuntana bufa per Sant Miquel, tot l'any estarà mirant al cel. Octubre fred, mata el cuquet. En octubre del foc, ni llum ni prou. Si en octubre plou, el rovelló mou. Octubre és el mes de les magranes i les gallines de pondre no tenen gens de ganes. La magrana per al matí or, a migdia plata i per la nit mata. Si vols morir, menja magrana i gita't a dormir. Magraner a vora de camí, ni pa tu ni pa mi. Si bones faves vols menjar, sembra-les el dia del Pilar i de la collita de les faves un collar jo el faré i la fava més bonica al mig que te la posaré. Setembre, novembre i gener tenen el mateix templer. Si en ple novembre trona, la collita serà bona. Per Tots Sants, alça el palmito i trau els guants. Per Tots Sants, neu als alts. Per Tots Sants, castanyes i caragols en banyes. Desembre nevat, bo per al blat. Per desembre, dones gelades i sopes escaldades. Per Nadal, capa no cal. Per Nadal, pre com cal. Per Nadal, cada vella sol corral. I per Nadal, els focs. I a Pasqua, els jocs. I ja no me'n recorde de més. Anem a cantar i tocar uns dels cants més antics que tinguem a les nostres comarques. Fa 400 anys que expulsaren els moriscos de les nostres terres i cal dir que fins fa 50 anys encara cantaven cançons dels moriscos. És el cant de batre. Per juliol, bat qui vol, i se m'havia oblidat. Bueno, doncs, com estic dient-vos, el cant de batre és dels cants més antics que tinguem. Els llauradors i les llauradores, que supos que les dones també batien, anaven al batre, per juliol es feia la batuda. La feina era tan roïn i tan mala, perquè imagineu-se, a les 12 o a la 1 del migdia batent en l'era, així de xavo, no?, de qualsevol manera. Diu aire i más aire, mi marido en la era, yo con un flaire. Pues això, i anaven al trot de l'animal, anaven en l'haca o el burro o la mula, anaven batent. I l'home o la dona que anava batent anava cantant aquestes cançons. Normalment eren cançons sense música. Llavors he dit que són de les cants més antics que tinguem a València. Este cant de batre em vaig a cantar-vos en dos seguits. Un me'l va ensenyar el tio Adrià i un altre me'l va ensenyar el tio Batista Punxes. Cant de batre. I una xica m'ho ha dit, una xica m'ho ha dit. Reacabant, ai que li pose la mà al
punt de la mitjanit, al punt de la mitjanit. Del mig, del mig. Ai, quan estiga de bon temple, ai, quan estiga de bon temple, ai, quan estiga de bon temple. Hopala! Una xica m'ho ha dit. Ei, quin cas falla, bueno va! La sot i la ferradura, la ferradura i la sot. Ai, fan la palla más menuda, fan la palla más menuda. Fan la palla más menuda, fan la palla más menuda. I porten el rossi al tram. Jo no cante per la veu, ni tampoc per la seguida. Ai, cante per un amic meu que per mi donaria la vida. Ai, jo no cante per la veu. Ópala, ópala. ¡Bravo! De l'olleria Fills de Flare tenen el canut en punteria i la pilleria bajo bajo. De la Ribera que mengen un dàtil i li caguen una palmera. I d'aixet hi va Pepe Jimeno Botifarra per servir-les a Dios i a usted. Molt bé, no tenemos prisa. Ya ni como se para ver. Bueno, anem a cantar-vos un... La nana, jo no la sé, això és l'Ola que la canta. Aquella la sopa que mal en sap, a mi una que em demanen. La puc cantar igual, però... Alça la colleta,
la de Moisès. I la de Moisès. La de I Moisès. del Meligrillat. Encara és més bona aquesta. Això ho sentit, del Meligrillat. Tot el Meligrillat. Aquella recepta. Els de Moixent, els burletes de la font. Quantes sabeu això? Les ballenes. Diu que en el poble de la Font de la Figuera, estem parlant de la Font de la Figuera, n'hi havia una bassa gran, un viver, que diguem per allí, per la comarca, i diu que era la bassa del tio Pijirri. Va anar el tio Pijirri a donar-li beure a l'Aca, no? I abans l'Aca anava per allà, en l'albarda, l'aldardó. Normalment els arreus dels animals es feien de pell de cabra o de cavall. Entonces disposaven pallús. El pallús és el sobrant de quan picaven l'arròs. Què va passar? Que l'Aca es va posar a beure i l'aldardó li va caure dins de la bassa. El tio Pijirri no va poder agarrar, se va anar a la bassa dient, i allò què va passar? Vas començar a unflar-se. I un dia va uno de Moixent i diuen la ballena, diuen la bassa del tio Pijirri n'hi ha una ballena. Ho sabeu, no? Però els de la Font diuen des de Moixent, és que n'hi ha sempre, diuen que... Però cal que ho parlo més. Bueno, anem a fer un altre romanç, que és el romanç de Senyera. N'hi ha una dita popular a la costera i a la ribera, que diu que Senyera ni paga ni nega. I un dia que va pagar, el riu se la va emportar. Això és la dita popular. Els de Castelló de la Ribera m'han contat a dir que quan eren xiquets en Senyera es burlaven. I anaven, Senyera, ni paga ni nega. I un dia que va pagar, el riu se la va emportar. I quan ja s'enfadaven els de Senyera, que ja es tocaven sobre l'arpa, tornaven, Senyera, ni paga ni nega. I un dia que va pagar, els de Senyera es contestaven, la figa ta mare va rebentar. Romanç de Senyera. El dia 30 d'octubre del 1923 se'n va eixir el riu d'Albaida i allí no sabien res. Aplega Menuel, allí tots assustats, s'endú el molí xivot i els mulos de soldats. Aplega Senyera, tampoc sabien res, les dones assustades se'n pujaven pels graners. S'abracen unes altres, s'abracen unes altres, diguen anem a morir, aigua hasta les almolaes, el riu s'emporta hasta el llit. A la porta de l'església les xiques ploraven, en un gran temor els sants aclamaven. Beneïda Santana, patrona d'ací, si no mos empares anem a morir. Per favor, vingueu ací. Per favor, vingueu ací. Que tinguem molta faena, se'ns ha eixit el riu d'Albaida, s'han portat mitja Senyera. Senyera no és Senyera, Senyera ja és Madrid. Qui ha vist en Senyera passa el ferrocarril. La màquina és un burro, el conductor un xaval, i el que forada els bitllets és un pobre militar. Dice Senyera, el riu ha entrat
els ha deixat. A les pobres xiques no ha deixat res. S'emporta els polvos, també els colorets. Romans de Senyera. Per Sant Andreu, o pluja o neu. A Santa Llúcia, un pas de puça. A Nadal, any nou, una pata de bou. Als Reis, burro qui no el coneix, o el dia ja creix. A Sant Antón, huevos a montón. A Sant Antón, las 5 con sol. Dicen que son, pero no son. Después de Sant Antón, todos los jueves son. Carnestoltes 15 voltes, Pasqua de mes a mes, Nadal de cada 15 dies i Quaresma no tornes més. Per Sant Agnès el dia ja es coneix, a Sant Vicent de la Roda el dia ja creix una hora, per Sant Maties el sol ja pega les ombries i a Sant Macià l'oroneta ve i el tor se'n va. M'abuela contava que les oronetes i els tors parlaven en castellà i dien, ay tordos, tordos, que venís muchos y os vais pocos. Y els tors dien, ay golondrinas putas, que venís pocas y os vais muchas. Anem a oferir-vos una torrada, de botifarres no, És un estil de seguidilla que es fa. Nosaltres estem lindant ja a la meseta castellana, al Mansa. Diu que el mal quan ve del Mansa doncs el que te rondaré morena si el guitarra no es trenca. Bueno, doncs anem a fer això. Això, esta seguidilla me la va ensenyar la tia Rosario, del poble de Canals. És una torrada, una seguidilla, o a la banda de Múrcia diuen parrandes, i és en castellà. Tingueu a veure què diu. Ahí va! Va una gallina por la calle abajito, va una gallina por la calle abajito, yo veo, va una gallina con el huevo en el culo, va muy gorrina, con el huevo en el culo, yo veo, la muy gorrina. Y esto está cierto, como marca su ojo y quédate suelto, como marca su ojo, yo veo, quédate suelto. Y un par de huevos, y un par de huevos. Un par de huevos, si mi abuela tuviera un par de huevos, si mi abuela tuviera yo un par de huevos. Un par de huevos, no sería mi abuela, sería mi abuelo. No sería mi abuela, yo sería mi abuelo. Y eso está cierto, como sacas un ojo y quédate suelto. Como sacas un ojo, yo quédate suelto. Barx i Barxeta es volen casar i va eixir Pinets del mig i es va desipartar. Això ho dia la tia Milieta. La tia Milieta era una gran persona, també de la cultura popular. El mes passat, no, fa 2 mesos, va fer 18 anys que va faltar. I feia, vaig a dir-te una en castellà. Imagineu-vos el castellà que parlava la tia Milieta. La naranja nace verde y el tiempo le da color y el que nace quilipolla no lo madura ni Dios. La malagueña de Barcelona. A la malagueña.
palomar ya sé. Popular que diuen que ai Maria filla meua, no el cases en un de la Ribera, que mengen a muntó de rates i flors de carabassera. Anem a cantar-vos el casamiento de Maria en la Chapa, també és en castellà. I és un casament que va haver al poble de Sueca, com per la piscina, no? Va sentir a la gent, molt graciosa, no? La gent de Sueca és anar a passar. Bueno, pues és un casament que Maria la Chapa, es va casar, però va ser un desastre. El plat fort, el plat principal del casamiento era la rata de Marchal. Però no és la rata de clavegram, és la rata menudeta que Néstor diu que en el Balà de la Ribera en Camp comanés una palleta amb rata i encara te la servisquen. Bueno, i diu així, era en castellà també, però este castellà és de Zamora. El corral donde soparon, netejado a raspalladas, ya no le cabían más, de elegante que paraba, con tantas iluminaciones que de una cuerda penjaban, compuestas de pimentones que de una ansa se aguantaban, compuestas de pimentones que de una ansa se aguantaban. Hicieron para sopar 3 friteradas de ratas con suquito y cubetitas y arremulladas con patatas, y ni había que en un rote apagaba una candela y hacía más alborote que el tiro de una pistola, y hacía más alborote que el tiro de una pistola. La orquesta estava compuesta per 3 xiulis de Ferratja, vinyols d'Albercueque, n'hi havia cap a 50, flautes de carabassera,
que cada vez que sonaven feien espantar a la cap, que cada vez que sonaven feien espantar a la cap. Ara li toca ballar la xapa. La chapa pidió a la orquesta una mazurca botada, salió a bailar con un joven en circunstancias bufadas y cuando dio la mitja vuelta li s'encreuen les cames i d'un bon rot a la cara li va mollar 2 o 3 rates. D'un rot a la cara li va mollar 2 o 3 rates. S'acabó. Ahí Pablo tenía el Bernabé que nos oferís la Asociación de Alumnos. Haremos aplaudirlo. Que recordeu que esta vez ya eclipse de luna.